Hola classe, benvingudes i benvinguts al primer vídeo de repàs per a tercer d'ESO de l'Institut dels Alfacs en la matèria de química. Avui repassarem els conceptes més bàsics de les reaccions químiques. És important saber diferenciar entre un canvi físic i un canvi químic o reacció química. En un canvi físic, la substància continua sent la mateixa durant tot el procés. Per exemple, quan l'aigua bull i passa d'estat líquid a gasós, continua sent aigua tota l'estona. Quan l'aigua es refredi, passarà de vapor d'aigua a aigua líquida un altre cop. En una reacció química, en canvi, es formen substàncies noves. Quan encenem el fogó de casa, el que surt és gas propà, que reacciona amb l'oxigen de l'aire per a convertir-se en diòxid de carboni i aigua, que són substàncies diferents a les substàncies de les que havíem partit. Per tant, què és una reacció química? Una reacció química és un procés en què unes substàncies es transformen en unes altres diferents. A les substàncies inicials les anomenem reactius i a les substàncies finals les anomenem productes. Per tant, la matèria o la massa no desapareix en una reacció química. La matèria es transforma en altres substàncies. Podem veure ara com l'hidrogen i l'oxigen poden reaccionar per a produir aigua. Cap dels dos ha desaparegut. Simplement s'han transformat en un altre compost, aigua. Aquest és el punt de partida per a entendre el principi de conservació de la massa, que treballarem en els propers vídeos. Ara, els alumnes de tercer d'ESO de l'Institut dels Alfacs que tingueu un codi d'accés podeu accedir a l'enllaç d'Edpuzzle que està sota aquest vídeo on podeu contestar a unes preguntes d'autoavaluació. Fins una altra!